Aquests cartells han passat a formar part de la fesomia de ciutat. Amb els 67 milions que li van correspondre a Palma, s'han duit a terme fins a 117 projectes. Durant aquests 8 mesos, els veïns i comerciants de les zones afectades per les obres ho han passat molt malament. No és d'estranyar que alguns comerços hagin tancat perquè la gent no passava, era impossible. Ja pots oferir el que vulguis, que això no tenia pujada. Estamos que no ganamos un duro, mi jefe no sabe si va a cerrar y es una vergüenza cómo está todo, la verdad. Pero bueno, mucha información tampoco, ¿eh? Les dices, les dan las quejas y se ríen. Se dan media vuelta y se ríen. Però en aquests moments el 80% dels projectes ja estan acabats i la resta ho estarà abans de finals d'any. Només 4 projectes s'allargaran durant el 2010, ja que per diferents motius no s'han arribat a acabar a temps i, a més, les obres seran interrompudes durant les festes de Nadal. Hasta el día 4 de diciembre vamos a seguir ejecutando obra intensa. A partir del 4 de diciembre, lo que son las obras que más molestias causan al ciudadano se van a parar, o sea, no se van a abrir zanjas, no se va a cortar baldosa en medio de la vía pública. Ese tipo de obras, en esos 4 proyectos o 5 que quedan pendientes, no se reiniciarán hasta después de las fiestas de Navidad. La zona del carrer Blanquerna, la plaça de Santa Catalina o el pont del carrer Robert Graves són algunes d'aquestes obres que patiran un endarreriment.